Arriba el moment d'iniciar la volta perfecta, d'arrencar la maquinària per volar com un llamp per asfalt o terra. No importen els revolts, perquè sempre arribam a la meta per contar-vos el que succeeix al motor de les Illes Balears. És l'hora de dalt i gas. Si qualque vegada us somiat en posar-vos en el volant d'alguna relíquia del motor, avui estàu d'enhorabona. De tot d'un ens endinsarem dins el món de ral·lis històrics on només hi tenen cabuda vehicles de més de 25 anys de vida. Autèntiques joies que ens permetran fer una mirada cap enrere. Si encara no heu escrit la carta al Rei d'Orient, preneu nota de la nostra secció de mercat. En el programa d'avui vos mostrarem els detalls dels nous models que han sortit a la venda. Ja no teniu excusa si voleu fer un bon regal. El respecte a la tradició, la veneració dels antics herois que compliren fites que molts pensaven impossibles, la nostàlgia entesa com impuls i no trista excusa per no avançar, el descobriment per als que venen darrere que hi ha una història que sempre explica el present. Clàssic no és antic ni caduc. Els clàssics, els ral·lis clàssics, estan de moda. I això permet a molts de vosaltres, apassionats de la història del World Rally Car, tenir a tocar els models que van generar el vostre amor per aquest esport. Els més joves també poden admirar muntures que foren pioneres en molts d'aspectes, que marcaren un abans i un després, que sempre quedaran al millor racó de la memòria. No hem d'anar molt tan fora, ni molt manco, per gaudir d'una prova de primer nivell en el rànquing de cites protagonitzades per mites de més d'un quart de segle de vida. El Rally Clàssic Illa de Mallorca, que enguany ha arribat a la 10a edició, atreu participants d'arreu del món i és especialment prolífica en quant a presència germànica. Porsche és la reina d'aquest certamen amb diversos exemples, però altres marques també fan les delícies dels espectadors que ocupen les carreteres de l'illa. Poques seqüències tenen més valor estètic que el tram de sa Calobra, amb una processó de muntures històriques que recorren els seus revolts. Altres indrets espanyols i de tot el món organitzen esdeveniments que, més enllà del pur valor de la competició, suposen una classe d'història de l'automobilisme, que veu com reviscola l'esperit dels anys daurats, dels 70 i 80. Eren èpoques en què baix una simple lletra es va amagar un conjunt de bèsties que finalment foren prohibides per motius de seguretat. Parlam dels Grup B. Mentre foren legals no tenien rival. Exemples en tenim molts, i aquests són alguns dels que ocupen l'Olimp de les quatre rodes.
never bow to you. You'll bend the knee to me. I'm not a priest, just a bastard in your face. You know the surface. We know the crawl. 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 El Lancia 037 és de la collita del 82 i va protagonitzar algunes victòries al Mundial, gràcies als quasi 2.000 centímetres cúbics que tenia. Walter Roll i Marc Wallent el domaren a la perfecció, però la seva absència de tracció total el va fer cedir davant models més evolucionats. Per pal·liar precisament aquesta mancança, el constructor italià va dissenyar el Lancia Delta S4, de vida efímera, només 2 temporades, la 85 i la 86, però suficients per a que les retines dels grans aficionats guardin els duels que Toivonen o Allen varen tenir amb el Peugeot 205 T16 de Juha Kankkunen. També inoblidable és l'Audi 4 S1, la darrera estació del programa 4, que va introduir dins el campionat la tracció integral a les 4 rodes, una fita mecànica per a la història. I sens dubte històric i per suposat icònic és el Lancia Stratos, que amb la seva silueta tan peculiar com efectiva va firmar un triple mundialista entre el 74 i el 76, de les mans de Sandro Munari. El seu esperit compacte i resolutiu és encara ben present, perquè el Rally Clàssic Illa de Mallorca sol ser un dels habituals. Esperam que aquest viatge en el temps vos hagi agradat per recordar velles històries o aprofundir en l'interès per la vida i miracles de les muntures amb més relats a les seves esquenes, perquè, com sempre vos deim, els clàssics mai no moren. Metales Pérez, una de les empreses més reconegudes i de més experiència en el sector de reciclatge, continua immers en una renovació constant i la darrera afecta també l'automoció. I és que aquesta companyia palmesana, dirigida pel senyor Antonio Pérez i que destaca pel seu caràcter familiar, ha decidit traspassar tot el seu coneixement de reciclatge industrial en el món del motor. Prova d'aquest traspàs ho demostra el fet que Autodesguace Pérez disposa d'unes instal·lacions d'avantguarda en el seu polígon de Sant Castelló de Palma, just en el costat del conegudíssim molí de reciclatges Pérez. En aquell lloc hi trobam una tenda moderna i equipada amb tota aquesta de recanvis que vos pugueu imaginar. Però això no és tot. L'empresa també té un altre punt neuràlgic, en aquest cas situat en el polígon de Llum Major, just en el costat de l'edifici d'Air Europa. Aquests dos centres, de més de 1.000 metres quadrats destinats en el sector de recanvis de peces, tenen una tenda enorme on cada consumidor pot sol·licitar qualsevol peça per seu automòbil i de manera automatitzada se posa en marxa un sistema de base de dades que en pocs minuts permeten als treballadors de l'empresa trobar recanvi sol·licitat. D'aquesta manera s'aconsegueix satisfer de manera ràpida i òptima les necessitats dels clients i és que Autodesguace Pérez trobaràs tot allò que necessites, des d'un llum a un carburador.
Aquest servici és, sens dubte, una gran notícia per tots els usuaris d'automòbils o motocicletes que, gràcies a aquests dos grans centres de venda i distribució, tenen coberta qualsevol necessitat que els pugui sorgir. Mereix també menció especial el fet que l'empresa dirigida pel senyor Antonio Pérez hagi mostrat sempre el seu suport incondicional a tota aquesta d'actes esportius i esportistes, fins a l'extrem de convertir-se en un dels patrocinadors principals d'organitzacions i escuderies de motor. I tot això sense descuidar-se dels pilots joves. De fet, les seves aportacions han tornat d'una importància vital per poder fer realitat qualsevol acte esportiu a les illes. En definitiva, Autodesguace Pérez sempre donant suport en el motor balear. Segon control d'hivern gratuït i solidari. Això és el que fa Mossad Peugeot Palma i la seva xarxa d'agents en col·laboració amb Creu Roja. Sou solidaris des 10 de novembre fins al 15 de gener. Una entrada a taller és igual a un somriure d'un nin. No dubtis en visitar Mossad Peugeot Palma i la seva xarxa d'agents. Amcars, concessionari exclusiu de Seat a Palma. Voleu conèixer l'univers Seat? Tots els models. Servei de taller, xapa i pintura especialitzat i de qualitat per a totes les marques. Ubicat en el carrer Gremi Ferrers 37 del polígon de Son Castelló. Seat Amcars. Get in, come on. I don't wanna miss it, it's right in front of me. So take everything, just take it away. I don't need a thing as long as I've got you right here. I'd do anything. Xerrar de Volvo és sinònim de seguretat i exclusivitat quan ens referim al sector de l'automòbil. Una firma sueca quasi centenària que també té el seu espai a les illes. Situat en el polígon de Sant Castelló de Palma, Medicars Volvo és, des de ja fa temps, el concessionari oficial exclusiu de la marca Ses Balears, una marca amb molta història i que se caracteritza per la seva renovació constant. Volvo és una marca molt renovada, la marca més segura del món actualment, i renovarem, a més, tota la flota de cotxes, tota la gamma de cotxes la renovarem en 4 anys. En 4 anys tots els cotxes que tindrem han de ser totalment renovats. Donem un servei premium per un client premium, client exclusiu de Volvo. Antes sempre cercava la seguretat, primava la seguretat damunt lo de més i ara realment també les línies que són molt concebides. La qualitat de Volvo és més que una evidència, un fet que demostren les enquestes. Qui compra un cotxe d'aquesta marca no dubta a repetir i això, òbviament, mostra la satisfacció dels seus clients. El client actual de Volvo realment és el client quasi tot estadísticament és repetitiu, és a dir, són clients que ja tenen un Volvo, que ja han tingut un Volvo i que han quedat realment satisfets amb el producte i tornen a venir a renovar
el seu cotxe. De fet, quan se tornen a plantejar comprar un altre cotxe, la primera opció sempre és un Volvo. I d'entre la renovació ja anunciada, hi ha un cotxe que brilla amb una llum especial. És el Volvo V40, un vehicle que enamora qualsevol i que presenta un gran ventall de possibilitats per personalitzar-lo en el màxim. Volvo V40 realment és l'estrella actualment de la gamma que tenim, és el cotxe més demandat de tots, i hi ha un amplíssim aspecte de producte que puguis fer o configuracions que puguis fer damunt d'aquell cotxe. Des del bàsic, que no és tan bàsic, que realment ve ja molt ben equipat de sortida, i després tens la possibilitat de fer-lo més tradicional o realment molt deportiu. Una gamma de motors supereficients, tant de benzina com de dièsel. Són motors, en principi, quasi tot de 5 cilindres, i el motor dièsel, el D2, que és el que menys consumeix, 3,4 litres en els 100 quilòmetres, és un motor de 4 cilindres. Amb la seva filosofia que destaca sobretot per la seguretat dels seus vehicles i en el segell inconfusible de la marca, Medicars Volvo continua escrivint la seva història. Si voleu participar, les trobareu en el carrer Gremi Ferrers del polígon de Sant Castelló de Palma. Si heu estat fidels seguidors de Dalt i Gas, de ben segur que recordareu aquesta cara. En Fernando va fer els seus primers revolts amb el nostre programa com a testimoni i, tot i que només té 5 anys, ja té clar que el motor és la seva passió. Tímid, molt tímid davant les càmeres, perd tota la por quan se posa el casc i puja la seva moto. ¡Ey! Terminaremos la entrevista ¿Para qué? para entrenar con mis amigos. Pues venga. Vamos a entrenar. Vamos. I sí, que abans l'entrevista per a que pugui donar gas a fons, una maniobra que coneix a la perfecció des de ben petit. En només 2 anys va començar a entrenar a l'escola de Chicho Lorenzo. Allà va prendre les seves primeres lliçons i, com a tot bon campió, també aixecar-se després de cada cop. Ara que en té 5, combina el motocross amb la velocitat de l'asfalt pilotant una mini-moto Polini. Ell, però, té clar que prefereix els bots i el fang. Me gusta ir en motocross. I com veus, ni un constipat li atura els peus. Abans, però, de començar a rodar, no pot fallar res del ritual de seguretat. Para hacer motocross llevo un mono, un collarín, un casco, unos guantes y unas botas. Ara sí, en tot això ben posat i fermat, toca encendre el motor i ell, que no fa metre d'alçada, ja és un dels grans en això de donar gas. Entrena cada setmana en el costat de nens molt majors, entre ells Augusto Fernández, el campió de l'European Junior Cup. Aquestes diferències, però, desapareixen per complet en els circuits, traçats que, per cert, se coneix a la perfecció. Allí entro a gas. Toda la curva a gas. Y luego hago el salto, luego la curva a tope, luego esa curva y el salto a tope. A més, en Fernando també segueix fil per randa totes i cadascuna de les instruccions del seu entrenador. Que haga las peratas bien. ¿Y qué más? ¿Te des? Gas a tope. ¿Y te saques? El culo. El pie.
El pie. Antoni l'ha vist néixer damunt una moto. A la seva edat, molts nins no saben tan sols anar en bicicleta i ell ja és un artista del motor. Ja ho veus, mentre el seu entrenador ens explica quins són els seus plans de futur, el petit Fernando no perd l'oportunitat de seguir rodant. Bueno, ara, de moment, fins a 6 anys tenim entrenant així pista i un pot de terra. Després ja l'any que ve tenim previst córrer la Copa d'en Chicho Lorenzo. I mentre entrena, els seus pares l'observen sense perdre detall de les seves evolucions. Això sí, uns passen més pena que els altres. En Fer té 5 anys i des dels 2 anys i poquet colca en moto. Cada vegada va més ràpid, se molla més en la moto. Yo disfruto verlo, pasa més pena a sa mare. Ante todo la seguridad. Vamos, si sé que gastarse dinero en que el niño vaya bien protegido, que vaya bien protegido. Y si tiene que llevar una moto que corra menos la moto, pero que él vaya bien protegido. Con 2 añitos lo llevábamos mejor, porque no corría tanto. Lo teníem puesto per anar entrenant, motocross, i varen comprar aquest terreno i varen fer una pista perquè els nens s'entrenessin. Doncs a Polini, fa exercicis, fa buits, els exercicis que li munta Antoni, asfalt, i després al cap de setmana venim aquí a fer motocross. Motos de cross, motos de pista, motos de trial, tot el que puguem. D'aquí uns mesos, en complir 6 anys, en Fernando podrà començar a competir. Apuntarem a córrer al campionat, la Lliga Interescoles o el campionat de Balears de minimoto. I vàrem fer un petit circuitet, sense molt de bots ni res, perquè entrenar per altes i així mos entrena l'entrada curva, donar gas i tota aquesta història. Normalment entrenem en joves que són més grans que ell, com en Jordi i com en Augusto. El día a día, levantarse por la mañana, ir al colegio, hacer las feinetas, lo que tiene que hacer. Y bueno, y normalmente intentamos ir 2 veces entre semana a entrenar pues un poco de velocidad con la minimoto. Y bueno, y hacemos una serie de ejercicios, 8, serpiente, varios ejercicios que con la ayuda de Toni y Chicho, que también de vez en cuando tenemos contacto con él y nos da hojas con tablas de ejercicios. Primer a carreres de velocitat i més endavant pot ser a la modalitat també de motocross, però mentre arriba aquest moment, ell segueix fent el que més li agrada, pujar una moto i donar gas a fons. Això sí, sense perdre de vista la necessitat de la disciplina. El futur ja dirà. Teenage wasteland. It's only teenage wasteland. Teenage wasteland. Oh, yeah. Teenage wasteland. They're all wasted. Despacio.
Peugeot ja ho té tot a punt per tornar al 2015 al Rally Dakar. Carlos Sainz serà un dels seus pilots. Mentrestant, nosaltres esperarem impacients que comenci l'espectacle. La màxima de renovar-se o morir és encara més extrema quan ens referim en el món de l'automòbil i segurament això va pensar Mini quan va decidir treure en el mercat un model de 5 portes. Una nova versió que presenta algunes novetats significatives. Així, per exemple, la longitud total té 16,1 centímetres més i és 1,1 centímetres més alta en comparació amb la versió de 3 portes. Això sí, l'amplària se manté intacta. Aquesta nova versió de Mini augmenta considerablement la comoditat dels usuaris. Un maleter més ampli i la incorporació de 3 seients a la part posterior fan que aquest vehicle se converteixi en l'aliat perfecte per les famílies de les Balears. Un cotxe que, a més, s'adapta a la perfecció en el paisatge de les illes. I com ja és habitual en els seus germans de gamma, el Mini de 5 portes també transmet la sensació de conducció característica d'un kart, i tot això sense renunciar a una optimitzada eficiència, confort, màxima seguretat i connectivitat innovadora. Tampoc se perd l'essència estètica que és habitual en aquest cotxe, que continua conservant el seu aspecte retro tan conegut. El nou Mini 5 portes permetrà escollir entre 2 motors de benzina i 2 de dièsel. Els propulsors de benzina són un tricilíndric de 136 cavalls i un 4 cilindres de 192. La mateixa combinació se repeteix en el motor de dièsel, un tricilíndric de 116 cavalls i un 4 cilindres per de 170 cavalls. Tots aquests motors aniran associats a una caixa de canvis manual de 6 marxes. Opcionalment, se podrà incorporar la transmissió automàtica de 6 marxes en una variant esportiva. Daligas ja s'ha pogut posar en el volant d'un Mini Cooper S5, la versió més esportiva de totes i que se presenta amb una estètica impressionant. Aquest model és capaç d'accelerar de 0 a 100 km per hora i no arriba a 7 segons i presenta un consum mig de 5,9 litres per cada 100 quilòmetres. I per no abandonar les nostres arrels del món de la competició, el nou Mini 5 portes ens ha permès mirar en el passat i recordar el model que fa uns anys se va convertir en el vehicle oficial de la marca en el campionat del món de ral·lis. Aquest Mini World Rally Car, que se caracteritzava per la seva estètica radical, va ser preparat per l'equip ProDrive de ja més que conegut David Richards, un cotxe que vam poder conèixer de ben a prop gràcies a l'espanyol Dani Sordo, pilot oficial de Mini en el Mundial. Així que si vos heu quedat en ganes de més, trobareu el nou Mini 5 portes en el concessionari Pro A Premium de la Gran Via estimat del polígon de Sant Castelló de Palma. Tens ara per escollir els indrets on poder ser testimonis de les millors proves del calendari del motor balear. Si us voleu treure el fred, ara mateix no hi ha millor remei que viure de primera mà les curses més interessants. El final de setmana abans de Nadal teniu una cita amb el karting, i és que els propers 21 i 22 de desembre se disputarà la darrera prova del campionat balear d'aquesta modalitat. Serà en el circuit Mallorca de Llum Major.
Arriba ara el moment de ser adeu, no sense abans dir-vos que la setmana que ve viurem un nou programa que de ben segur vos posarà les revolucions a 100. Mentrestant, podeu navegar pel web www.daligasib3tv.com i reviure els millors reportatges que vos hem oferit. Si voleu contactar amb nosaltres, ens trobareu als perfils de Facebook i Twitter. I ja ho sabeu, si heu nascut per a córrer, a la vida sempre li heu de dir Dali gas!